Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca Píxels. Avui vinc a parlar-vos del llibre Ser mujer negra en Espanya de Desiree Bela Lovere. Perdoneu que vos ensenyi la coberta del llibre en el mòbil, així tinc sincronitzat el lector de llibres electrònics, el tinc així en l'aplicació, perquè el meu lector de llibres electrònics l'he deixat i en aquest moment no el tinc així. Jo ja fa molt de temps que segueixo a Desiree en totes les seues xarxes, perquè ella és molt activa a YouTube, en blog, en Twitter, en Instagram, fa stories en directe, la veritat és que és molt completa i teniu molts mitjans per a seguir-la. No és de les persones que pengen la mateixa informació en totes les xarxes, és a dir, que segons on la seguiu teniu informació nova adicional, perquè Desiree no s'acaba tota la informació que dona. La primera cosa que vull dir és que de Desiree s'aprenen moltes coses. Si no la coneixeu, agafeu-vos este llibre com un portal d'entrada, com una iniciació, com un primer coneixement a la seva realitat diària. Este és un llibre que relata, a través del fil conductor de la seva biografia, diguem, des del seu naixement a Barcelona, passant per tota la seva infància, adolescència i vida adulta actual. Esta és la història de Desiree, però és molt més que tot això. Està filtrat a través de les seues experiències, però explica el que significa ser una dona negra espanyola. Això va néixer d'un vídeo a YouTube que es deia Ser mujer negra en Espanya. I Desiree va decidir que ella faria el seu propi vídeo de la seva experiència. I en va fer estar en dos parts. I ara ho ha fet en format llibre. Desiree és una persona que és molt encantadora i és molt bona comunicadora i és una persona que parla molt de tu a tu i és una persona que quan fa els directes d'Instagram o fins i tot quan escriu en el llibre no fa diferència, diguem, entre en format perquè continua sent ella. En el llibre també parla molt de tu a tu, parla molt en primera persona, és com tindre una conversa en ella, és, continua sent la manera d'explicar-se d'ella, és molt pròxima. I vaig veure en un vídeo que hi ha a YouTube d'una de les seves presentacions en què la persona que la presentava deia que estava escrit d'una manera molt amable. Està escrit d'una manera amable i d'una manera fàcil i amena en el sentit que és que Desiree és així. I ella explica tot des de tot el bon rotllo possible del que ella és capaç. Però en realitat el llibre no és amable, és com aquestes comèdies que en realitat tenen un tema de trasfons que és molt dur i ho utilitzen en clau d'humor per a poder explicar aquesta història. Ser dona és complicat, ser negra és complicat, ser dona negra és complicat i ser dona negra a Espanya és molt més complicat. Tot el que nosaltres puguem pensar, jo ja ho sé, o jo m'ho imagine, o jo em poso en la seva pell, pell literal, la seva pell negra, no tenim ni idea. En realitat, podria titular-se perfectament com el documental d'Al Gore, Una veritat incòmoda. A mi no m'ha resultat incòmode, però jo espere que resulti incòmode a moltíssima gent. Per què? Perquè de la incomoditat naix una reacció. La reacció com a mínim de revisitar-se, d'intentar dir, vaig a escoltar el que m'estan dient, vaig a aprendre, vaig a repassar els meus comportaments, perquè jo, per exemple, l'he llegit i jo m'he reafirmat en que jo no soc racista, però puc haver tingut comportaments institucionalment racistes, diguem, comportaments que jo he assumit, és com els comportaments masclistes, és com els comportaments que hem assumit que la nostra cultura o la nostra societat funciona d'una manera, puc haver fet coses de manera involuntària o puc haver assistit a comportaments o comentaris que ho són i no he fet res, no he actuat, o he volgut actuar i defensar i no ho he fet de la manera adequada, o no he respectat quan algú m'ha dit. Són moltes coses, és un llibre que ha de fer reflexionar i quan dic incòmode vull dir que espero que sí que hi hagi gent que s'incòmode de veritat. Espero que aquesta reacció incòmoda nasca un aprenentatge. Per exemple, amb Desiree he après molt de vocabulari, igual que ara tenim molts termes del feminisme que ja ens hem anat acostumant a ells i tenim una sèrie de termes que abans no fèiem servir, no utilitzàvem, ara amb Desiree jo he après molts termes també que m'han agradat molt i que poden definir coses a les quals jo no posava nom. Sobretot ensenya el que és el seu dia a dia, el que és el seu pas dels anys. M'agrada molt que siga des de la infantesa fins ara perquè ens fem més una idea de que realment és una cosa, el ser dona negra és una cosa que ella no pot amagar, és la seva pell, la seva carta de presentació, quan la gent la veu ja la prejutgen. Prejutgen que no ha nascut en Espanya, prejutgen en quina llengua parla o entén, prejutgen el seu nivell d'estudis, prejutgen un munt de coses. Si veieu vídeos de Desiree, parlarà de microracismes, parlarà de coses que no s'han de fer en una persona racialitzada, parlarà de moltes situacions que ella s'ha trobat, d'insults, de comentaris, de, i sobretot com activisme estètic. Activisme estètic perquè una novetat que a mi m'ha introduït Desiree és la consciència del cabell afro per a les persones racialitzades. I dic persones racialitzades perquè ara n'hi ha també com un moviment de persones no racialitzades, de persones blanques,
que parlen molt de cabell afro, però clar, el cabell afro en les persones racialitzades és molt més que el accepta els teus rulls, que l'estigues còmoda amb la teua bellesa natural. Va molt més enllà. Jo no sabia que se li podia traure tantíssim de partit al cabell. Una de les coses que més m'ha sorprès en este llibre, perquè com dic, sorprendre'm ja poc en el sentit que jo porto molt de temps ja llegint els seus blogs, veient els seus vídeos directes, llegint els articles que ella escriu, els articles als quals ella enllaça en les seves xarxes socials, però sí que la introducció en el món de l'activisme estètic m'ha resultat molt interessant i he patit especialment en el capítol en què ella explica els processos de la llissa dels cabells, perquè nosaltres pensem en la llissa de cabells i pensem, passar-nos una planxa. La llissa dels cabells per al cabell afro natural és molt complicat, té moltes conseqüències de salut. Jo no sabia que era tan fort, ni sabia quins productes s'utilitzaven, ni sabia tot el procés. No, és que no tenia absolutament ni idea, vull dir, no soc jo era absolutament ignorant, com segur que moltíssima gent. I espero que vos llegiu este llibre i aprengueu a pensar en les implicacions de les coses. Si la seguiu, mireu també a persones que ella anomena, a persones que ella segueix, perquè n'hi ha moltíssima gent també de la qual podeu aprendre molt. I això s'extrapolarà a molts altres temes. Si voleu saber sobre feminisme, si voleu saber sobre diversitat sexual, si voleu saber sobre coses que realment no teniu en el vostre entorn, no vos acomodeu en ixe no teniu amics racialitzats, no teniu amics homosexuals, no teniu... Aprengueu d'aixes coses, perquè de manera indirecta podeu estar perpetuant uns abusos, unes incorreccions i unes coses que no està bé perquè tots som una societat. El llibre, com dic, és molt didàctic, és molt amè, és llit superdepressa, jo me'l vaig llegir en una vesprada. Vaig a posar com a exemple el feminisme, i ara tornaré al tema del racisme. Quantes vegades heu sentit allò de, però el feminisme ja no és necessari, o el feminisme és molt exagerat, o no espera tant, o en realitat ja hem avançat moltíssim, o en realitat el not all men, o de veritat que no cal exagerar les coses. A què heu sentit totes aquestes coses? Apliqueu el mateix al racisme, apliqueu el mateix a qualsevol altra discriminació. Tracta de la tolerància i del pensar el jo no, i infinitat de coses sobre les quals hem de reflexionar, ens hem d'obligar a reflexionar per a aprendre, per a escoltar, per a revisitar, per a... Si una persona et diu això em resulta ofensiu, a no ser que siga absolutament important per a tu, no has de continuar fent-ho. Si no significa que és molt important per a tu expressar-ho d'aquesta manera i significa que potser tu no eres tan tolerant com tu pensaves. Si algú et diu molt un tema, no pots dir-li ja estàs amb el monotema, és que ja estàs amb una altra vegada. És que per a aquesta persona, aquesta discriminació és el seu dia a dia. És que de vegades és que costa la salut, perquè quan tu has d'estar patint discriminacions, insults, diàriament, tota la teua vida, això s'ha de fer molt dur. I si ara tens una plataforma, xarxes socials, llibre, el format que siga, per a poder comunicar, per a poder reeducar, per a poder ensenyar, per a fer visible, perquè la visibilitat importa moltíssim. Per què no? Per què a més se li ha de dir a aquesta persona no en parles? Això no és una novel·la plantejament nus desenllaç. Així no n'hi ha un desenllaç. I això és el problema. Que això continua. Això és com una nissaga de novel·les que no s'acaba mai. Si volem que s'acabe, o que es modifique, o que s'alleugerisca, o posar el nostre granet per a contribuir, hem de llegir, hem d'aprendre, i hem de comentar, sobretot, hem de reflexionar, hem de debatre, hem de parlar amb altres persones. Feu boca a orella, feu... escampeu informació, parleu d'este llibre, recomaneu-lo, regaleu-lo, entre persones no racialitzades. Perquè les persones racialitzades no van a veure res de nou en aquest llibre que no sàpiguen ja o que no estiguen patint. Per a les persones no racialitzades, que no tenim ni idea del que és estar en la pell d'una persona negra tots els dies, i més d'una persona negra espanyola, i més d'una persona negra espanyola dona, si volem saber què és això de veritat, necessitem llegir este llibre i necessitem que altres persones també. No m'estenc en els detalls de dins del llibre, perquè com dic, vull que el llegiu, vull que el comenteu, i simplement us recomano que el compreu. Jo me l'he comprat en format electrònic, me'l vaig comprar en prebenda i ixe mateix dia no estava en casa, no podia anar, esperar-me anar a la llibreria a comprar-lo, i m'arriba al lector de llibres electrònics i al mòbil, perquè ho tinc sincronitzat, i va ser com, ja puc començar a llegir-lo. Sí que m'agradaria, per no apropiar-me d'un discurs que no em correspon, a l'hora del que és parlar sobre el que ha suposat este llibre, m'agradaria deixar que una persona negra en Espanya explicara què ha sentit llegint este llibre. Que és Xenia Mulayali. A Xenia la podeu veure en Apumedia, en el programa València Califòrnia, vos deixo també tots els enllaços baix, i a banda també fa comentaris de ressenyes de llibres en el seu canal de YouTube, a través de la revista 3deu, els llibres de Xenia. Jo, després de llegir el llibre de Desiree Vela, Ser mujer negra en Espanya,
Sí que m'he sentit identificada en certes coses, per no dir en la gran majoria. Especialment vull comentar que jo en la meva persona i en el meu dia a dia sí que és de veres que patisc certs microracismes que estan en la societat dia a dia, conscient o inconscientment, perquè és de veres que hem de pensar que és una herència, que s'ha d'eliminar, s'han d'acabar amb tots els prejudicis que hi ha, però clar, fa falta una voluntat que en certa manera la veig, però que cal incidir molt i treballar-la molt. Especialment jo tinc problemes, per exemple, no problemes, sinó que a mi em comenten prou el tema de la llengua. Com veieu, jo parlo valencià, igual que parlo castellà, igual que xapurreig de l'anglès i coses així. Ojalà saber a parlar totes les llengües del món. Però el típic comentari de «Ai, que bé parles del valencià» o «No se te nota l'accent». Quin accent s'ha de notar? Vull dir, és com, en quin moment, a partir de quin any, a partir de quants anys vivint així, ja és com que te normalitzen. I dic, te normalitzen perquè no eres tu la que normalitza. Jo normalitzo moltíssim les llengües i el tema que hi ha tanta diversitat al món, perquè al cap i a la fi hi ha molts tipus de persones en molts llocs i hi ha mescles, hi ha molt de mestissatge i és una cosa que hem d'assumir ja. Hauríem de passar ja d'aixa pàgina. Però jo porto així 20 anys. Són 20 anys que, si no cada dia, cada setmana o cada poc temps, algú em diu el tema de l'accent. Algú em diu, ai, però eres d'ací? Defineix ser d'ací. Al final, en quin moment tu comences a formar part d'un lloc o comences a formar part d'una comunitat? És que com eres mulata, ai, amb eixe moño, d'on eres? Molesta ja, perquè ja depèn de cadascú, el cas que li faça o l'actitud que tu prengues front a aquests comentaris, però vos ho dic en sèrio que cansa. El tema del moño, en especial a mi, em molesta moltíssim perquè el dia que em toquen el moño, preferis que els cabells, pel fet que gent que et coneix o ho sap i ho fa, que en certa manera té com un permís que se li ha atorgat al cap del temps, però fins i tot la gent que no et coneix, que et troba per ahir, ve a preguntar-te, però això pèl és teu? Te'l fas tots els dies? És natural? Jo no li pregunté a una persona que té el moño llis si tots els dies el planxa o és d'ell o d'ella. És com, normalitzem ja que hi ha molts tipus de cabells, molts tipus de colors de pell, molts tipus de persones en general. La diversitat és el que enriqueix aquest món. Què més? El tema de l'exotisme. Ai, és que eres molt exòtica, xico o xica. Què vols que et diga? El tema de l'exotisme també cansa prou, perquè exotisme jo em veig normal, però a mi sóc una persona que sempre he conviscut amb este cos, amb este pèl, amb esta cara i no veig res exòtic. Ai, d'on eres? També. De Latinoamèrica. Podria ser de Latinoamèrica. Africana. Podria ser africana. Espanyola. Podria ser espanyola. És que al cap i a la fi tornem al mateix d'abans. I al final cansa, perquè està tots els dies la gent t'ho pregunta i cansa, perquè cansa. Coneixeu o no coneixeu el llibre de Desiré, si l'heu llegit, si l'heu comprat, si a través del que jo he dit o si voleu recomanar-lo a algú, o teniu algun comentari sobre el que he dit o sobre el que ha dit Xènia, deixeu-ho com sempre en la secció de comentaris.